Com ja sabreu, l'Ajuntament de Gandia el passat desembre va presentar davant la Conselleria d'Infraestructures, Transport i Medi Ambient una proposta per a posar en marxa un nou pla especial de la Marjal de Gandia. Actualment, aquest pla es troba en un procés d'informació i participació pública, és a dir, ara és el moment en el qual els ciutadans poden manifestar les seves opinions al respecte pel que fa a un tema tan important com és la reorganització dels terrenys de la Marjal. És per tot això que des de Compromís posem en funcionament una campanya Volem la Marjal per una Gandia verda a favor d'un altre pla especial consensuat on la ciutadania pugui aportar les seves opinions i pugui ser veu activa en aquest procés. Pensem que un pla d'aquesta importància s'ha d'explicar correctament i és per això que nosaltres intentem, a través de la nostra pàgina web, proporcionar totes aquelles informacions que la gent necessita per conèixer l'estat actual i el projecte del camp de golf. Perquè recordem que això és un projecte que s'ha construït amb l'única finalitat de construir un camp de golf en zona protegida i no urbanitzable. Nosaltres des de Compromís continuem pensant que amb això es pretén continuar amb el model territorial que ens ha portat en una part a la crisi actual i cal actualment buscar noves formes d'injecció econòmica viables i que no suposen una agressió al que és el nostre patrimoni. Entenem i pensem que la Marjal té un gran potencial turístic, però no construint camps de golf, sinó que l'hem de preservar i generar i fer possible la seva adequació per a que la seva visita sigui un atractiu turístic natural sempre limitat i compatible amb la pervivència de la seva fauna. Ara mateix, Dani Muñoz, secretari d'Agricultura, us informarà més concretament de la campanya. Hola, bon dia. Sí, la campanya consistirà, com bé ha dit la companya Laura, bàsicament en informar i posar a disposició de tothom els documents del procés del Pla Especial de la Marjal. A més, atendrem qualsevol dubte al respecte sobre l'afecció i usos dels terrenys, ja que ens consta que hi ha propietaris i ciutadans de Gandia que s'han queixat de la manca d'informació i participació. Així que aquesta serà la nostra feina. Volem escoltar, volem que ens diguin la seva opinió, que ens diguin les seves suggerències o qualsevol cosa que consideren important. I per a poder fer-ho, per a poder dur endavant, hem facilitat diverses eines, com per exemple la nostra web, la de gandia.compromís.ws, on hem creat una pestanyeta que es diu Pla Especial de la Marjal, on està la campanya que és Volem la Marjal per una Gandia verda, i així cliquem i podem veure la informació de què és el pla i en quin moment es troba ara mateixa. Després tenim els documents. Així són tots els documents que podem trobar a dia d'avui que ha facilitat l'Ajuntament de Gandia, on la gent pot estudiar-los, pot veure-los, pot descarregar-se-los i plantejar-se qualsevol pregunta. Nosaltres estarem a la seu oberts per a qualsevol dubte. Així està el pla de participació, informe de sostenibilitat, el pla provisional de la Marjal. Ahí poden trobar-ho tot per a descarregar-se. I també tenen un correu electrònic per enviar qualsevol pregunta. Després tenim la teva opinió. Molt important per a nosaltres, escoltar a tot el món, saber què pensa. I així hem preparat un xicot de qüestionari amb 5 preguntes molt directes, amb la fi de conèixer l'opinió dels ciutadans respecte a quin model de ciutat volen per a Gandia i saber l'opinió sobre l'actual gestió del territori per part del govern de la ciutat. Són 5 preguntetes molt generals i baix de tot tenen el correu electrònic per a poder fer les seves suggerències. Estem oberts a escoltar per a canviar les al·legacions, qualsevol cosa. Poden ajudar-nos a participar activament en tot aquest projecte. I per últim tenim Participa, que és l'important, que volem la participació de la ciutadania. Nosaltres hem fet així 5 al·legacions que fiquem a disposició del públic, de la ciutadania,
unes al·legacions model on demanem la correcció d'aquest pla especial perquè creiem que aquest està fet exclusivament, com ha dit Laura, que m'ha explicat molt bé, per a la creació d'un camp de golf i sense tenir en compte les necessitats reals de la Marjal, que haurien ser la protecció i la posta en funcionament dels seus valors naturals i turístics, econòmics, per a la ciutat. Dins d'aquestes al·legacions, que són 5, que se les poden descarregar també, les poden signar, fer-les circular per les xarxes, etc. La primera seria la ubicació del camp de golf. Nosaltres, després d'examinar el especial, creiem que no hi ha un estudi, no s'ha fet un estudi on s'hagi plantejat quina és la seva millor ubicació. Gandia compta amb altres espais i un projecte d'aquestes característiques necessita un estudi per a la seva ubicació sense afectar una zona protegida com és la Marjal de Gandia. Segona al·legació seria l'agressió mediambiental que això suposa, així la tenim, l'agressió mediambiental que suposa aquest camp de golf per al medi natural i tenim que recordar que la Marjal és la reserva d'aigua dolça dels gandians i gandianes i aquesta infraestructura necessita una transformació total dels terrenys, un manteniment amb quantitats ingents d'aigua, d'adobs, de fertilitzants i pesticides que fiquen en greu perill l'aqüífer, en una zona molt vulnerable a la contaminació d'aigües subterrànies. Tenim l'exemple dels nostres veïns de la Ribera, del Sira, que ara estaran 2 anys sense poder obrir l'aigua de l'aixeta per a beure degut a la contaminació d'aigües subterrànies, un risc que no devem córrer. La tercera seria respecte a la viabilitat econòmica. Una altra vegada aquest pla especial no compta amb uns estudis seriosos que determinen el rendiment, els costos i ingressos que es preveuen. La decisió estava presa de fer el camp de golf sense cap estudi i nosaltres creiem que aquest projecte no aconseguirà desestacionalitzar el turisme a Gandia com diu el govern. Considerem que hi ha altres accions que poden portar-se endavant a la Marjal amb uns rendiments majors que ens ajuden a crear llocs de treball i llocs de treball de qualitat. La quarta és la de la despesa de diners públics. Insisteix que una altra vegada no existeix cap document que expliqui degudament quina serà la despesa de diners públics que farem els gandians i gandianes per a la construcció, manteniment, etc. El pla especial es dona un preu aproximat del cost de les infraestructures, però no coneguem el preu total de l'adquisició de terrenys. El que considerem més important encara és que no s'explica per ningú lloc, no ho hem trobat al pla especial, quin serà el preu real del camp de golf. Sí se'ns ha explicat que es regarà la gespa amb l'aigua de la depuradora, però hi ha que explicar a la ciutadania que la depuradora no compta amb la tercera fase del tractament terciari, que pot costar entre 6 i 7 milions d'euros. Volem saber qui té que pagar això. No hi ha cap document que ho expliqui a la ciutadania. La nostra depuradora no podem regar amb aigües fecals, és un perill i per a dur a terme aquesta fase es necessiten entre 6 i 7 milions d'euros que tindrien que assumir els gandians i gandianes. Volem que ho expliqui, que ens expliqui quin cost real tindrà el camp de golf, no que ho adorni. I per últim està el pla d'usos, que després de llegir-lo una altra vegada, tenim molts plànols on podem veure diferents parcel·les, SNUC 2, 3, però no explica exactament, hi ha una gran varietat als documents, no expliquen quins seran els usos dels diferents terrenys, no hi ha una definició clara de què es farà a la Marjal. Nosaltres volem saber què es farà a la Marjal. Això és tot. Convidem a la ciutadania a participar, a compartir les al·legacions i a anar endavant. Donem el pas a l'Eco Mas, secretari de Medi Ambient. Per concloure l'acte, volíem remarcar això, que Compromís no estem en contra dels camps de golf, estem a favor dels projectes seriosos que compten amb estudis. Aquest camp de golf, com el meu company us ha comentat, no compta amb cap estudi seriós i l'excusa de fer aquest camp de golf, que és desestacionalitzar el turisme, tenim moltes més propostes des de Compromís, jo crec que la ciutadania i l'ecologisme polític, com són parcs naturals en espais exclusius, que realment el turisme de qualitat busca llocs exclusius, i Gandia compta naturalment amb dos llocs exclusius, que són la platja de l'Avui, que és una platja verge, una de les poques que queda a la costa mediterrània, i després la Marjal de Gandia. Tenim altres exemples com els aiguamolls de l'Empordà, que reben 250.000 turistes durant tot l'any, o el
Dominicana, que són 400.000 turistes durant tot l'any. Un camp de golf nosaltres no estem en contra, però opinem que en una zona protegida les alternatives que tenim són molt millors, amb parcs naturals, a la UIR, a la Marjal, i des de Compromís convidem a la gent que continuï la nostra iniciativa, que prenga partit, que participe, i tenim el hashtag Gandia Verda com a campanya per a que els gandians participen d'aquestes propostes. Tenim el Facebook, Compromís per Gandia, tenim la web i esperem que la gent continuï alegant i defensant, perquè volem la marxa, defensant els nostres espais naturals. Moltes gràcies per venir.